Aquest vídeo ofereix ajuda als interessats a presentar un recurs especial en matèria de contractació o una reclamació en l'àmbit dels sectors especials. Amb aquesta finalitat, el tutorial mostra com cal omplir el formulari web per presentar el recurs o reclamació davant del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic. Així mateix, s'indica el sistema per incorporar tota la documentació preceptiva que ha d'acompanyar la interposició de recurs o reclamació, d'acord amb la normativa de contractació pública. Recordeu que podeu visualitzar el formulari en anglès, espanyol, occità i català. En primer lloc, introduïu el número d'expedient, així com el NIF del recurrent. Després, premeu sobre el botó Acceptar. Accedireu a un segon formulari, on podreu informar les observacions que considereu pertinents. A continuació, afegiu la documentació necessària prement a seleccionar fitxer. Podreu comprovar que els fitxers que adjunteu s'inclouen en aquest llistat. També podeu afegir fitxers arrossegant-los dins del requadre. Podeu comprovar els fitxers que heu pujat prement en descarregar o eliminar-los fent clic a la paperera. Una vegada hagueu finalitzat d'adjuntar la documentació, podeu enviar el formulari prement sobre el botó Desar i enviar. Abans d'enviar el fitxer, se us demanarà que confirmeu l'enviament, ja que a partir d'aquest moment no podreu modificar el formulari. En prémer sobre el botó Acceptar, el formulari haurà quedat enviat i podreu consultar l'expedient del recurs o reclamació.